una Galilea lliure. Front Popular de Judea. Oficials. Què hi feu aquí? Volem segrestar la dona de Pilat i plantejar unes reivindicacions. Nosaltres també. Què? És el nostre pla. Nosaltres som primers. Què vols dir? Ho vam pensar primer. De debò? Sí, ja fa un parell d'anys. Ja teníeu les reivindicacions, aleshores? Esclar que sí. Quines són? No t'ho diré pas. Va, No és cap rotllo. Ho vam pensar abans. Que no! Que sí! Que no! Que sí! Que no! Merda! Que no! El París! Fa mesos que ho planegem! Doncs ara us foteu, cara de peix! Germans, hauríem de lluitar plegats! Els uns contra els altres no! El que hem de fer és unir-nos contra l'enemic comú! No, els romans!